Què és De Beer? Doncs mira, t'ho explico. De Beer és una companyia que va sorgir fa uns 33 anys a l'altra punta del planeta, al Brasil. Allà baix, al principi, es van dedicar a fer còmics de superherois, però molt aviat van començar a treballar amb màgic, jocs de rol, jocs de taula... I per què De Beer? Que si és Diver, mal escrit. No. Però vaja, que sí que és veritat que el primer logo era una mica complicadet de llegir. El segon ja el van millorar i de fet la cosa els hi va anar tan i tan bé que ara tenen oficines a casa nostra, a Portugal, a Itàlia, a Estats Units, a Llatinoamèrica, en fi. Que no m'enrotlli, no? D'acord. Doncs mira, t'ho provo de dir amb una sola frase. De Beer és com quan portes una cosa realment ben parida a casa, passes una experiència meravellosa amb allò i quan acabes sents que hi ha alguna cosa dins teu que ha canviat. Sí, trobo que sí. Això és De Beer.